Ahora sí. Buenas a todos. Ahora vas a convidar a vuestro ya y ahí se ya el tenemos así. Bon dia. Bon dia, Patrís, Adrià, Madoli, Isabel. Buenas a tots. Sí, hola, buen Buenas. día. ¿Qué Buen día, ¿qué tal? tal? Molt bé. ¿Qué categoría eres? ¿Así preparats? A ver si se conecta la gent. Sí, claro que sí. En moltes ganes. Sí. Hombre, ya. Bien, bien. Se van conectando, se van conectando. Ahí eso está bien. Sí. Ah, mare meua. Bueno, pues no res. Avui comencem este cicle de entrevistes, xerrades, muy xarangueres, que realment no li hem ficat un nom així molt clar. Podem dir-li vermuts muy xaranguers o vermuts confinats o com vulguem. I que no res, és un cicle d'unes quantes entrevistes que comencem avui en Borxo, que és el cap de colla de la Conlluga, però continuarà els següents dissabtes i a poc anirem entrevistant a molta gent de la colla diferent. La setmana que ve segurament estarà Mireia, la presidenta, i després anirem canviant de gent i anirem veient diferents visions de la Conlluga, que segur que estaran molt xules. I no res, bueno, també que esta és una activitat més de tot un conjunt d'activitats que ja hem fet, però que també anem a seguir fent, que han preparat les comissions i també gent individual de la Conlluga que ha volgut participar i proposar la seva activitat i que a poc anirem des de comunicació fent-vos arribar totes les activitats que hem preparat, que segur que estan molt xules. Recordeu que una abraçada des de Sants, mos diuen. Un besito. Recordeu que podeu ficar les preguntes que li vulgueu fer a Borxo així al chat i a veure si podem no deixar-nos ninguna i les anirem fent després. Sí, sí que hi ha ronda de preguntes que diuen per així. Escriviu-les per el chat i la gent de comunicació les està copiant, per si de cas les perdem pel camí. Primer començarem amb unes preguntes que li hem preparat nosaltres i després ja llegirem les que li aneu fent. Bueno, primer de tot, comencemos. Què tal? Com va el confinament? Com portes el confinament? Ai, bueno, bon dia. Molt bé, la veritat és que molt bé. Així a casa, per això, per sort, hem estat tots de salut, la família també, els amics també, o els que han passat el coronavirus s'han recuperat, per tant, no ens podem queixar, estem prou bé. Molt bé, això és lo principal. Has trobat a faltar la Conlluga? Sí, clar. Ai, això sempre, ja sabeu, bueno, estem molt connectats, estem molt viciats i sempre se troba a faltar, sobretot el fet de compartir l'espai i el temps en un grup tan, tan guai, sí, se troba a faltar. S'ha notat que faltava la Conlluga, i però tant. bueno. Bueno, Sí que és de veres que mantindre el contacte malgrat la distància i tot això reconforta i està molt bé també. És una altra manera de fer con yoga, no Sí. sense tocar-nos, sense el contacte físic, però això no s'ha perdut, per tant. No massatges, però la Conlluga no ha parat. Està, no ha No ha parat. parat. Bueno, pues era la primera pregunta ja complicada que t'hem preparat. És Perfecte. la pregunta que mos fem tots. Com veus tu la tornada a les muixerangues? Quan creus que podrem tornar a assajar? Tornar a actuar? Bé, a veure, la veritat és que jo crec que personalment jo no sóc un expert en el tema i no sé qualsevol data o seria especular. I per tant, jo crec que, bueno, des del meu punt de vista i crec que serà compartit tant per l'executiva com per l'equip tècnic, tornarem
quan les autoritats competents en la matèria ens diguin que podem tornar. Evidentment, quan ens anirem reunint, és un tema que encara no hem valorat i hem discutit en deteniment, però sí que és de veres que quan ens donen la llum verda, doncs haurem de fer també un exercici de responsabilitat i pensar si realment estem en moment de reprendre o establir diferents plans, no, per al retrobament, com iniciarem l'activitat. Però sí que és de veres que això és especular i la veritat és que està molt complicat tot. Pues, sí, la veritat que és complicat perquè tampoc sabem després, pues, això, si vosaltres al millor plantegeu, no sé si la gent estarà en seguida superanimada a tornar i en la faixa ja quasi ficada, o si mos costarà un poc arrastrar la gent a l'assaig per por o per... Exacte, anímicament. Sí. Clar, de fet, jo crec que la tornada no l'hem de fer, no hem de tindre pressa tampoc en la tornada. Hem d'assegurar-nos que quan puguem fer-lo, quan puguem tornar, que tindre les màximes garanties possibles. No sé, córrer molt potser no ens aporta cap benefici. Les dades, no? Que, pues, lo que llegim a la premsa tots els dies és que potser al curs que ve pues, hi ha un rebrot o que siga. Aleshores, bueno, el fet de tindre pressa, pues, podríem iniciar al millor abans els assajos, però és que al millor guanyem un mes i tornem a parar. I pues, igual ens interessa més dedicar aquest esforç a altres activitats, pues, més de cohesió social, de no perdre mai el vincle, fer activitats, pues, això, no tant de contacte com les muixarangues i més socials. I bé, és un tema que, hosti, serà complicat, eh? L'escenari que ens plantegem, com, hem de valorar moltes diferents possibilitats, diferents plans, i és un treball que... És complicat, però el farem i llavors esperem que puguem tornar de la millor manera possible. Jo estic segur que tornarem de la millor manera possible. Tornarem, sí. Però així mos diuen Elena Mascaretes Merchandatge de la Conyuga. I, bueno, també volíem parlar un poc de com veies tu la Conyuga abans del confinament, perquè ens va pillar en un moment que és cert que després s'han hagut de suspendre moltes altres trobades i actuacions, però a nosaltres ens va pillar que ja teníem ahir la trobada, que havíem fet els assajos més gordos del final i havien anat molt bé, i que no... Bueno, és que va ser la setmana on van canviar totes les coses molt ràpidament i ni tan sols mos ho esperàvem, perquè de fet a la comissió de trobada, un dia antes de suspendre les festes de la Magdalena, encara parlàvem de què passaria si plovia, no? Com que no ens fèiem a la idea, i en aquest moment va canviar tot tan ràpidament que ens vam quedar tots un poc ahí com mai. Però bueno, tu com veies la Conyuga abans? Jo, la veritat és que espectacularment bé. Clar, portàvem treballant... havíem invertit molt d'esforç i molt de temps en preparar la trobada. Portàvem uns assajos, havíem fet uns assajos molt bons, i la trobada des del punt de vista tècnic pintava molt, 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 molt bé. Però, bueno, clar, les circumstàncies han sigut les que han sigut, i sí que és de veres que aquest dimarts, crec que va ser un dimarts fatídic, no?, quan van donar la notícia, doncs, bueno, aquest dia el van passar en molta tristor, però bé, això ens ha servit també per a, vull dir, per a readaptar-nos, no?, i crec que des del... A mi personalment, este temps també, o sigui, ja que ens hem vist forçats a aturar la nostra activitat tècnica, m'ha servit un poc per agafar perspectiva i fer una valoració tècnica, social, organitzativa, dels darrers 6 anys i mig, no?, per dir-ho així, de la història de la Conyuga. I la veritat és que tota aquesta reflexió a la que ens hem vist forçats ha anat molt bé. Baix del meu punt de vista ha anat molt bé, perquè sovint, per lo menos des de l'equip tècnic, sempre anem, tenim un repte, quan l'assolim busquem un altre repte, i mai ens aturem o ens costa aturar-nos per assaborir tot allò que hem aconseguit. Aleshores, la part positiva
d'haver aturat l'activitat, en certa manera, és el fet de donar-te compte, d'assabentar-te i assaborir tot el que hem fet durant els 6 anys i mig. Aleshores, això de cara a la retrobada a mi me fa ser superoptimista, molt positiu, perquè jo crec que veig que si entre totes i tots cuidem el que fem, la conyuga no té aturador. O sigui, això va marxar tot bé. Sí, sí. I al final és això. Tècnicament, el fet d'estar bé tècnicament és una conseqüència que estem bé socialment. Per tant, com la veia abans de confinament, tècnicament molt bona, socialment perfecta i organitzativament molt, molt, molt madura. Entonces, jo crec que estem en un moment molt... Podrem tornar a tope, segurament. I sí, sí, segurament el repte a la tornada sigui més social, no? Si aconseguim aguantar a la gent, sí, no? La conyuga i que la gent vingui, segurament tècnicament en seguida podrem tornar a recuperar. Sí, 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 tal qual. Una altra pregunta. Bueno, una altra que teníem era com creus que hauria anat la trobada, però més o menys en el que mos contes mos ho imaginem, no? Perquè... Sí. Jo crec que haver anat, bueno, és de veres que en funció parlant dels assajos, després a plaça ja se sap que les coses poden anar molt bé, normalment si els assajos van bé, a plaça va bé, però no se sap mai el directe del directe. Però jo crec que, clar, en els assajos vam treballar, diguem que allò que portàvem planificat i assajat de cara a la trobada era molt ambiciós. Jo crec que tècnicament haguera sigut una trobada fantàstica i no sols en el nombre de figures o el repertori de figures, sinó pels detallets de cada figura. I al final, les persones que vam estar als assajos i tot això, quan les mirem, diem, ai mare, això ja sabem per on va o esta persona que... pues això, que ocupa una posició nova, nous reptes en Xicaia, no sé, hauria sigut fantàstic, però falta fer-la. I aleshores, bueno, mira, se'ns queda això pendent i quan puguem intentarem fer allò que se'ns ha quedat als assajos. Sí, segur. La feina està feta, no? Què diem? Està feta, sí, sí. Al final hem de juntar, si juntem els assajos que hem fet, tenim la trobada, però bueno, clar, a plaça sempre agrada. Pues la última que ja te volíem fer nosaltres, que ja veig que la gent per així està començant a escriure de tot. era si creus que farem la trobada 2020, siga quan siga, o si haurem d'esperar ja la del 2021. Uf, que complicat. Complicada, sí. No sé, un poc te contesté el mateix de quan havia dit, m'havies preguntat lo de la, quan tornem, no, als assajos. Realment parlar de la trobada 2020 en el període de setembre a desembre pot ser aventurar-se una miqueta, no? Aleshores, tant de bo si les coses se fan bé i tot marxa com toca, poguerem fer alguna actuacioneta. No sé si al nivell de la trobada, per dir-ho així, però tant de bo, ui, esperarem en candeleta, jo crec que la trobada 2021. Sí. Sí, sí. Sí, sí. Bueno, si poguerem fer alguna actuació, pues estaria molt bé, no? La gent, perquè té ganes. A més, este mes de maig també teníem prou actuacions, la FLE, que també... Sí, de fet, des d'això ja tècnicament la temporada es dona per finalitzada perquè totes les actuacions que tenim des de maig fins al juliol a la plec s'han ajornat ja totes. Aleshores, bueno, dedicarem els esforços a gaudir socialment, a fer activitats com esta que heu organitzat i les moltes iniciatives, no? que hi ha de diferents persones de la conyuga i comissions. Aleshores, això és per a felicitar-vos i agrair-vos la feina que en aquests moments és fonamental. Ens ho passarem. Encara que no ens pregem, algo més. Sí. Va, comencem a veure les preguntes que t'ha fet la gent per així. Perfecte. El d'enguany, este crec que és un amic teu.
Sí, ja veus que tenia un parent per ahí, es... antes. Digo que si ha sido el suspens más triste de la tua carrera como a jefe supremo de la con yoga, no. Ya hostia. No. Nada de eso, ya te ubico. No, que va. Diu, Miquel, que hemos saludado desde Sants, diu, figura de sis a la vista. Y después ha dit, no sigueu tan humils, que segur que refere. Figura de sis a la vista. Bueno, sí, a la vista, pero no sabem quan, ¿no? Sí que es de veres que bueno, ens hem plantejat, ¿no? Perquè considerem que tant socialment com l'assistència a assajos, el moment tècnic en el que estem i tot això, pues és un objectiu que volem començar a valorar i a treballar cada any, sense data de al final de consecució, no, per dir-ho així. Però bé, bueno, hem començat a fer algunes provetes i tot va molt bé, va molt bé. No sabem quan, si serà el 2021, el 2022 o el 2023, però sí, clar, s'està treballant, estem treballant en ello. Super. Juli diu, la trobada pintava dolcíssima. Signia Flors. Quines preguntes? Feu preguntes més, un poc més. No sé. Està amenaçant. Per això diuen, Mamen López Isabel, habitueu-los amb un gote de vermut, que se'ls secarà la boca. Sí. Per favor. Sí, sí. I unes escopinyes. També. Cervesa per a porxo, bueno. Mare, algú ha fet una pregunta un poc seria? Ah, mira, sí. Borxo, des de la Federació Coordinadora de Moixarangues, ens agradaria saber quina és la teua opinió de la tasca que ha desenvolupat la Federació. Vale. A veure, jo no estic molt ficat en el tema de Federació i són percepcions que tinc, no? Jo crec que la Federació és un ens, o sigui, és un ens que representa totes les colles i que és fonamental, al meu parer, per a la dignificació i difusió, divulgació del fet moixeranguer, no? Sobretot fora de les zones tradicionals. Jo crec que és el paraigües que ens cobria a totes les moixerangues per a que en la intenció que al final el poble valencià se faci les moixerangues seues. Jo crec que és la principal tasca que té, sobretot en aquells territoris o en aquelles comarques on es desconeix aquesta tradició. Per tant, en les tasques de difusió crec que farà i fa una feina magnífica en la difusió per mitjans de comunicació i tot. I després, des del punt de vista tècnic, crec que és una ferramenta necessària, sobretot per a modernitzar un poc la tradició, en el modernitzar organitzativament i en metodologies tècniques, no? I, de fet, crec que han sigut molt bons mitjans en tallers, per exemple, o formacions, i jo crec que va ser molt positiva, de les formacions que s'han fet, crec que va ser molt positiva i molt interessant la que es va fer, no sé si va ser 2017 o 2018, no, 2018, perdó, crec que va ser 2018, de bones pràctiques en xicalla i el treball, el protocol de pors i caigudes. Crec que si no es tingués la federació seria molt més difícil compartir aquestes propostes, aquestes noves metodologies i tot això. Per tant, enhorabona a la federació per aquesta iniciativa que vam tindre i esperem, clar, porta la federació 2 anys i poc, no sé, encara, com qui diu, estan bolquers, no? Aleshores, esperar que continuï per la línia de formació, de modernització i de difusió i que jo crec que fa un paper fonamental, sí. Juli diu, passem a una altra, Juli diu, el confinament, confitament, està fent molt de mal. Tornarà el con yoga fit?
Ui, mare! Tornarà quan jo l'apit. Ai, sí, clar, quan tornem... Justament és una activitat que podem mantindre la distància, no?, i les mesures que, de seguretat aquestes que ens marquen. Per tant, bueno, tant de bo puga ser una de les primeres activitats que puguem reprendre, sí. També animem que si algú vol fer el conyuga fit virtual, això ens ho ha de dir a comunicació i nosaltres li deixem les xarxes per a que ficar a tot el món en forma, que si no... Però així, un pis més... A veure, m'emociona molt la cultura popular i sobretot els castells i correfocs. Conec la conyuga per Isabel i Borxo, però no en sé massa. Tècnicament, és més difícil aixecar un castell? Guillote, ho diu. Aixecar un castell? Ui, jo de castells no ho sé, però de muixarangues crec que totes tenen... O sigui, és difícil, és assajar-lo, no sé, és com tot. Al principi és difícil i després les coses, les figures se van simplificant, entre cometes, una miqueta més. Sí que és de veres que estructuralment són molt diferents, per tant, no sabria dir per què. És difícil. Cas, no idea. Però al final és això, és assajar. Assajar, començar, aquí diria que, no sé, quan vam plantejar-nos fer l'alta clàssica, doncs, 2 anys abans ho veiem com una cosa que no molt difícil d'assolir i en canvi no se va assolir, és com tot. Qui la diu parlant de figures? Quina és la teva figura preferida? La Tomasina, sí. Tomasina o Senia, sí. Però la Tomasina me pareix molt espectacular. Espectacular, sí. La que més crida l'atenció des de fora, també. Sí. Isabel te pregunta, quines qualitats penses que ha de tindre un cap de colla? Ui. Bueno, això estaria guai que ho digueren també, o sigui, que ho digueren la colla. La colla. Però, bueno, jo crec que... ha de ser una persona empàtica, dialogant, no? Atenta, sobretot que tinga molta cura i molta atenció a totes les persones que formen la colla. I després jo crec que, o sigui, és una persona que quan s'agarre, quan s'està al capdavant de l'equip tècnic, crec que s'ha d'agafar, ha de ser una persona molt activa, amb moltes ganes i molt capaç de treballar en equip. Jo crec que en això, però bueno, és això la gent podrà jutjar millor i valorar millor. Una vegada des de dins és més complicat. És complicat. Sí. Marc Adán de la Nova, que pregunta, sí, si creus que la part més afectada del confinament és la xica ja, pel confinament. O sigui. Jo crec que, clar, estarem tots afectadíssims, però sí que és de veres que en la xicalla el tema és que un any de xicalla són molts anys de vida adulta, per dir-ho així, no? Creixen, se fan majors, aleshores jo crec que des del punt de vista de creixement de la xicalla serà... Doncs qui egoístament, per dir-ho així, més perjudica, perquè creixen i al final sí que és de veres que és menys temps que podem dedicar a la moixaranga, no? Però tècnicament, no ho sé, jo parlo des de la xicalla de la conyuga, són esponges i sí que és de veres que només en els vídeos que estem veient de la xicalla, de les activitats que fan i tot això, de ganes tenen moltíssimes i jo crec que tècnicament en 4 dies poden estar al lloc, perquè és que és això, són esponges, sempre per en seguida. Sí, Miquel també preguntava el mateix, com està la xica ja amb aquesta situació, suposo que anímicament, s'estan fent assajos actuals? Sí, des de l'equip de camps de xicalla,
s'estan fent això, els assajos virtuals, molts reptes, s'estan mantenint molt el vincle entre camps i ajudants de Xicalla en la Xicalla, i també en la Xicalla entre elles, s'han habilitat com espais, no?, per a que es vegin i parlen i compartisquen això, doncs, moments, inquietuds. I bé, jo crec que clar, s'està, això, doncs, és el que toca ara, de mantenir el contacte entre tota la Xicalla, entre tota la colla i al final això, fer pinya, és el que toca ara. Sí, segur que està bé. Xavi pregunta, Borrasca o Festaranga? Festaranga, sí. La Borrasca és que al final és un dia molt dur, no? Portes moltes hores aguantar de marxa. Sí. Clar, i sí que és de veres que si parle per mi, la Festaranga és molt més tranquil·la, és molt més de gaudir i en la Borrasca, a mi personalment, quan s'acaba l'actuació, la trobada me dona un baixó, que és quan comences a assimilar tot i de nit, pues, bueno, a veure, sempre n'hi ha festa, però la Festaranga mola més. Sí, no? Sí, sí. Ah, bueno. La Federació diu moltíssimes gràcies per la teva opinió. Gràcies a ells per la tasca. Nacho te fa un mini test. Ui. No te vaig a fer totes perquè són moltes, te vaig a seleccionar. Mestre o cap de colla? Vale. Indiferent. Sí, indiferent. Crec que cap de colla bé, cap de l'equip tècnic molt bé i mestre bé, és la terminologia de les muixarangues, per tant, sí, indiferent. Vestit tradicional o camisa? Per a la nostra muixaranga, camisa. És perquè considero que el vestit, no?, és de muixaranga, diguem que més difícil separar o extraure les muixarangues del seu context. Per tant, crec que el vestit tradicional és molt de les zones tradicionals, per dir així, i crec que les, vaig dir un punt de vista, un mil punt de vista, a la nostra colla és amb tot el respecte i mantenint el repertori i el fer de les zones tradicionals, tindré com una personalitat pròpia, entre cometes, amb la instrumentària. I l'última va, Ordes Corders o Plaça Major? Ordes Corders, sí, sí. Bueno, a veure, sí, Ordes Corders. A mi és una plaça que m'agrada molt, és molt gran, sí que és de veres, però, ostres, tot és, el dia de la trobada està preciosa. Sí, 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 sí. Aina Tiró, que és de Xicalla, ara parlàvem de Xicalla, que quan tornarem, esta ja l'hem contestat, més o menys. Però bueno, ens han escrit la Xicalla també. Important. Miquel Porcar, Porxo, creus que les muixarangues hem de millorar el valor de la pinya? Pense que en castells tenen aquest aspecte un poc més treballat. Sí. Jo crec que moltes vegades se té la... Vull dir... Des dels equips tècnics s'intenta donar o transmetre la importància de la pinya. Sí que és de veres que a mi una expressió que m'agrada molt, que em va dir Mariano de la Nova, era que qui no fa pinya fa forat. Per tant, crec que hem de ser conscients en tot moment. Ens falta aquesta pedagogia, no?, d'insistir de que si tu no estàs a... Qui no està fent la... O sigui, qui no està al seu lloc, posa en perill a la resta de persones. Crec que falta una miqueta més d'això, d'educar en la pinya, però sí que és de veres que també la gent és, almenys en la colloga, és prou conscient i sí, no sé. Jaime, què diu? Borxo, com vas entrar en la colloga? Ui, doncs mira, justament
me va a convidar Miquel Corcar, el mestre de la Muixeranga de Barcelona. Me va a convidar, no sé qué sería, marzo o abril del 2015, en un assaig de estos que se feien de Porta un Amic o Astronòmic, no me recordo com era. I a partir d'ahí la veritat és que me va encantar això. A partir d'aquell dia ja va ser flipant. I ja se va iniciar una relació que no, espero que no s'acabi mai. Segur que no. Marieta, en aquest temps que hem tingut de reflexió dels assajos, me dona la sensació que parlem massa durant els assajos. Què penseu? Que parlem massa? Jo crec que sí, o sigui, és inevitable perquè al final la muixeranga és una activitat de lleure, no? Vull dir que la gent també va per a retrobar-se els divendres, per la xerradeta, però jo almenys tinc la percepció de que, o sigui, almenys en la nostra colla, la gent està per la feina quan ha d'estar i després té els seus moments de distracció entre figures, no? Per tant, jo crec que això és super sa i super necessari a l'assaig. Sí que és de veres que quan se dona, pues això, un toc d'atenció, però en general jo crec que tampoc... jo crec que un assaig no pot ser un velatori. La gent ha de xerrar una miqueta, sí. Quan se treballa, i quan no, pues, sí, se xerra. Okay, Isabel te fa una pregunta que nosaltres també teníem apuntada per al final, però te la farem ja. Quin ha sigut el millor moment dins de la cònyuga, com a muixeranguer? Buah, és una pregunta molt difícil perquè a mi me costa molt triar. A mi me costa moltíssim triar. Aleshores, si me permets, la vaig a contestar des de diferents perspectives o percepcions que vaig tindre, no? Com a nouvingut, per a mi, crec que van ser la primera diada de la CAR i l'aplec dels ports de Cinc Torres. Més que res perquè acabava d'entrar a la colla i el fet de viure Isa Germanor, que ja veia els assajos, però desplaçant-te a 300 quilòmetres al sud o anant als ports, això crec que va ser el toc ja d'amor definitiu, que era, mare meva, això és el que jo vull a tota la meva vida. I justament l'aplec de Cinc Torres perquè, bueno, jo era nou i sí que, doncs, sí que vaig saber, no?, de que potser ICE 2015 no va ser molt fàcil i el fet d'acabar la temporada assolint tots els reptes tècnics que s'havien plantejat i tot això, jo que era desconeixedor i veure la gent plorant, tot això me va encantar molt i me va encantar. Després, com a valencià, la plaça de Bous de València, el 25 d'abril. Això també és un moment que no sols per l'actuació, que total va ser una figura, no? Bueno, encara que la manifestació se van fer moltes i molt xules, però és el simbolisme d'aquell dia, avorrona. Com a cap de pinyes, diria la primera trobada de muixerangues de Castelló, quan vam fer la nostra primera figura de cinc, l'Alta Clàssica, i la trobada de muixerangues del GMSI, perquè bé, que ens convidaren les colles del GMSI, no?, que sempre han sigut els nostres referents, però en especial la nova muixeranga, que ens ha ajudat tant des dels inicis fins a... Bueno, actualment també ens ha ajudat molt. Uf, va ser un repte molt xulo i això quedarà gravat de per vida. I després, com a capdavant de l'equip tècnic, me quedaria en la plec de Vilafranca del 2018, sí, 2018, perquè això era el primer any, amb els nervis, la inexperiència, i plantejar una actuació tan ambiciosa justament per acabar la temporada en una comarca que estimem molt com són els forts, no té preu. I queda un vaixell molt, molt bé. Després, la quarta trobada de muixerangues de Castelló, perquè és això,
el repte de intentar doblar dos figures, o sea, doblar una figura de sync, no sé si era un repte y el vam aconseguir i també el porta molt al cor. I després, ja per últim, l'actuació de la prèvia de Sant Jordi a Vilanova, en Bordegassos, perquè sí que és de veres que en aquell moment pues la colla emocionalment igual no estava passant pel seu millor moment i era algo, una eixida que necessitàvem i que considere que va ser no sols per l'agermanament en Bordegassos, que sempre és un plaer compartir en ells plaça, sinó perquè van fer molta colla, molta pinya i va ser una eixida que per a mi molt carregada d'emocions i molt important. Una actuació és que és impossible, eh? És que després també, clar, cada actuacioneta sempre trobes les seues cosetes i tot ho valores, però... Així n'hi ha comentaris de tot tipus. 25 d'abril al cor, coincidís, 25 d'abril, el Gemesí no s'oblidarà mai. Miquel diu, la trobada del Gemesí, Miquel Albero de Sants i jove. Vau deixar el digestor molt alt, encara la recorde molt. En plan, així estem i dignifiquem la muixaranga. Maite nos diu, nosaltres tampoc us oblidarem. Des d'ací, enviem besitos a la Nova, a la Can també, que per ahí diem tremenda la trobada de la Can. De tots. A tots. I als Bordegassos també, que també va estar molt xula la seua trobada. Sí. Què fem? Les últimes que tenim així són curtetes. A veure què les trobe. Assaig de dimecres, sí o no? Voluntari? Sí. Diguem, general, no. Molt. I Villagrasa, brusa de Bions o camisa groga? Camisa groga. Camisa groga. Crec que ningú ho dubta, això, ja. No sé si algú voldria tornar a les Bions. Bueno. I volia fer una pregunta a Borxo, diu Mariano. Escriu, Mariano, t'esperem. ¿Cuándo pasaremos a la fase 1? Bueno, esta... Esta no la podem contestar. Bueno, esperem a veure si... Assaig de dimecres in our hearts. Sí, això ho haurà escrit l'altre, segur, no? Juli. Ah, Juli. Tiembla por eso, digo Isabel. Bueno, esperé mala de Mariano, pero así ya moltes, pero son de anécdotas de Wes en Madalena y tal, que no van a matar. Una abrazada desde los Bordegassos. Una abrazada. Una abrazada, es muy corta. A Bore Rubén Pardo. Bueno, escribíoles que... Bueno, anirem a fer el vermut. Claro. Bueno, recordeu també això, dissabte que ve... tornarem a estar així entrevistant lo més segur que a Mireia, la presidenta. Ja tenim la de Mariano, que diu, què opina de la gent que està en moltes colles a la vegada? No sé, la veritat és que ho respecte. Sí que és de veres que dedicar-se a una colla, doncs bé, te pots implicar una miqueta més, però jo respecte cadascú que faci el que vulgui. Pues, va, te fem les dues últimes. La última, que m'arriba de la gent de comunicació, que m'ha escrit la seua, i la última te la faig jo. Quina figura que no està en el repertori de la Conyoga t'agradaria incloure? Que no està en el repertori? I que s'ha fet? No sé, de moment jo crec que n'hi ha el repertori de moltes figures, moltes de les quals no hem fet, per tant jo crec que hem d'anar a fer les figures del repertori. Tenim molta feina per davant, que en el futur hi ha figures noves, no ho sé, això ja
ara que parlàvem del 25 d'abril, veus una festa pareguda de retrobada de les muixarangues quan s'acabi el confinament i puguem tornar als assajos? T'agradaria? Sí, tant. Crec que seria una festa molt, molt xula. M'agradaria, sí, tant que m'agradaria. Sí. Sempre que se puga fer en les màximes garanties, estaria molt, molt xulo. Una trobada... No sé si des del punt de vista de l'espectador seria molt, molt atractiva en el sentit de que veure tantes figures alhora o això, però sí, com a simbolisme seria preciosa, sí. Sí. Deixem ahí que apunte la federació. Pues no res, jo crec que ja està. Les altres que ja estan ficant... Pues... Cotilleos. Bueno, pues primera plec muixaranguer, diu Rubén Pardo. Pues sí. Bueno, crec que ja se van fer. Ja se van fer. Se van fer, però si podria recuperar ara hi hauria moltes més colles. Segur que estaria... Que estaria molt bé. Sí. Gràcies, Borxo. Eres un gran cap de colla, te diuen. Per ahí. Pues mira, això te diem. Gràcies a la colla. És molt fàcil estar al capdavant quan estàs envoltat d'un equip espectacular i d'una colla fantàstica, per tant l'enhorabona és per a la colla, clar. Pues bueno, pues moltes gràcies per dedicar-nos un ratet i parlar amb muixarangues, que sempre mos agrada. Claro, moltes gràcies a Comunicació per la iniciativa esta, que és molt xula, i també això agrair a les diferents iniciatives que s'han començat a fer o se començaran a fer, i res, a la colla, bueno, dir-vos que vos cuideu molt, que vos trobe molt a faltar i que res, que seguirem, que això no té aturador, vull dir que això marxa, per tant, que ens retrobarem pront. Segur que sí. Pues no res, mos retrobem el dissabte que ve, així, en Mireia, així tot va bé. I recordeu que també tenim el jitsi de la xerradeta de l'assaig, que ara podeu continuar el permut allí si la gent està molt motivada. Bueno, podem continuar allí en la xerradeta. No res. Molt bé. Ens veiem dissabte que ve. Gràcies a tots els que heu participat. Adéu. Adéu. Ciao.